Bon dia a tothom. En aquest acte de presentació del conveni per al Pla Estratègic de l'FP d'Osona entre el Departament d'Educació i el Consell Comarcal d'Osona, és per nosaltres un plaer de tenir aquesta oportunitat de fer aquest acte de presentació en el nostre institut, a l'Institut de Vic. Era necessari trobar un lloc adequat per la signatura d'aquest conveni. I quin millor lloc que hi ha que en un centre educatiu tan important per la nostra comarca, un centre que no només dona servei a Vic, encara que estigui a Vic, sinó que dona servei a diferents pobles de la comarca i que, per tant, doncs, firmar el conveni també en el lloc on s'imparteix dia a dia i, de fet, aquest conveni el que farà possible doncs, es traduirà també en aquest institut i en altres instituts de la comarca. Amb clau de pas el que intentem és nois i noies que potser hem perdut el fil, i és que ho sabeu, a nivell de fracàs escolar tenim detectats, i de fet aquest projecte ja va fer un bon diagnòstic de detectar quan és que certs alumnes poden presentar fracàs escolar, quan és que certs alumnes abandonen prematurament els estudis, perquè no ens oblidem que en una societat com la nostra abandonar els estudis al final de l'ESO ho podem considerar un fracàs escolar. Per què? Perquè necessitem gent formada per inserir-la en el mercat de treball i moltes vegades no és suficient amb l'ESO i prou. Llavors, quins són els punts crítics que el projecte d'FP ja va detectar de quan tenim abandonament escolar a la nostra comarca? Un, claríssim, el de la final de l'ESO, el de quart d'ESO, que és quan cal aquest consell orientador que dèiem, perquè els nois i les noies sàpiguen quina oferta formativa tenen davant i que encaixi amb la seva motivació i que puguin inserir-se a la formació professional dual, que es complementarà, evidentment, d'una educació teòrica molt important, però que, a més, permetrà d'entrar en empreses de la nostra comarca i podran veure un treball real que realment això pot anar en contra del fracàs escolar, perquè realment veuran com no estem parlant d'una formació d'entelèquia, d'una formació teòrica, sinó que estem orientant-los directament a una professió que, si hem fet un bon consell orientador, pot ser la seva professió, la professió del futur, com a bons professionals que necessitem, perquè realment a la comarca de força de treball se'n necessita i molta, i això quan parlem amb els nostres actors econòmics o quan fem les sessions amb Creacció, sí, és evident que necessitem grans professionals. El Consell Comarcal té que ser qui lideri, des del punt de vista del pla estratègic que tenim de l'FP d'Osona, tot aquest projecte. I com ho fem? Doncs tenim una taula constituïda, la taula de la formació professional d'Osona, amb representants de totes les parts, que ha de ser l'eina que ens té que ajudar, que ens té que garantir que anem bé, que no ens torcem i que estem fent la feina que pretenem fer. Nosaltres, aquest curs que ara hem començat, que és el primer curs que hem planificat, doncs hem fet un creixement d'una oferta de 106 grups nous a tot Catalunya. Si mirem anys enrere, el creixement de l'oferta tendia a zero. De fet, ha estat dos anys que era zero. S'ha fet un esforç important per part del departament, per part del govern, i aquest curs hem començat amb 18 grups nous de programes de formació i inserció, amb 22 grups nous de grau mitjà, amb 33 grups nous de grau superior, en 28 grups nous d'itineraris de formació específica adreçats a alumnes en necessitats educatives especials. Us he de dir que pel període 18-20 el govern va invertir 9.294.000 euros. Per aquest període que comença ara invertirà 8.449.000 euros. I per total podem dir que en aquest període d'aquests 3 anys la inversió en formació professional és de 17.700.000 euros, que és important, i això sembla que és important doncs, dir-ho i aprofitar aquesta oportunitat, i ho tenim plantejat doncs, amb les següents partides. Amb el que és la nova oferta hi ha hagut una inversió de 2.300.000 euros, en la formació dual hi ha hagut una inversió de 200.000 euros i hi haurà una altra nova inversió per aquest any que ve de 2.300.000 euros. Amb el que és la formació dual
hi ha hagut una inversió de 4.043.000 euros i ara una nova inversió de 3.294.000 euros. Tot aquest diner és un diner que va directament als centres que fan dual. Per formació del professorat, tot aquest programa que diem, doncs hem fet una inversió aquest any passat d'un 1.128.000 euros i ara podrem fer una nova inversió d'un 1.400.000 euros. Per tant, tot el que és la formació del professorat ho veiem molt important i aquí hi ha una aposta clara, i l'aposta no són les paraules, són els diners. I aquí doncs s'està fent tota aquesta feina. En el que és la qualitat de millora, el que dèiem, tots aquests programes que hem esmentat, doncs hi ha hagut una inversió d'un 1.300.000 euros i ara hi haurà una nova inversió d'un 1.081.000 euros. I per l'acreditació d'aquestes persones que es formen des de la via laboral i que les volem doncs recuperar cap al sistema i que es puguin estar acreditades, hi ha hagut una inversió de 522.000 euros i ara hi haurà una nova inversió de 309.000 euros. Total, 17.700.000 euros, que és una manera molt clara de dir que aquest govern aposta per la formació professional. I acabar dient-vos que tot això ho farem si tots remem junts. Aquest és un conveni que ens diu que hem de remar junts i el fet que estem aquí és que ho volem fer. Per tant, jo vull acabar agraint-vos i felicitant-vos a tots, perquè la feina que fem, els èxits són de tots, i si no hi ha èxits, doncs són culpa nostra. I això sempre ho diem així, i per tant, moltes gràcies per la vostra feina.